encara no ha de llançar la tovallola, ja que és a 3 punts de la salvació i en queden 15 en joc. El Nàstic ha donat un important pas enrere de cara a les seves opcions de mantenir-se a la segona divisió la propera temporada. L'empat davant del Múrcia el deixa 3 punts de la permanència quan només resten per disputar-se 5 jornades. La primera ocasió està pel Múrcia, però Godino no ha encertat quan Javi Ruiz es trobava fora de la porteria. Era el minut 8. En el minut 4 de la segona meitat obre el marcador Múrcia. Una centrada per la banda esquerra d'Aguilar està rematada per Loreto en planxa davant de la pesitat de la defensa grana. I en una altra jugada pilota parada arriba l'empat. Cuellar treu una falta i Luis Miguel Ramis remata de cap anticipant-se a la defensa rival. Al final, desencís entre els jugadors granes que dissabte que ve visitaran el Vicente Calderón. Aquí tenim els resultats de la jornada 37 de la segona divisió. Polideportivo Ejido 1, Atlètic de Madrid 2, Jerez 0, Llevant 1, Leganés 3, Salamanca 1, Racing de Santander 3, Albacete 1, Oviedo 3, Elx 6, Racing de Ferrol 1, Recreativo de Huelva 1, Eibar 2, Sporting de Gijón 0, Jaén 0, Badajoz 1, Burgos 1, Numancia 1, Extremadura 3, Córdoba 2 i, com dèiem, Nàstic de